Dissabte es va celebrar al Parc Central la tarda infantil de Festa Major amb diversos jocs i activitats pels nens i nenes del municipi. Va destacar la tirolina i els jocs esportius ubicats al camp de futbol i l'animació infantil a càrrec del grup Rovell d'Ou. També es va comptar amb la presència de la tómbola de xarxa solidària que recaptava diners per a beques menjador i de l'associació El Taller que va pintar amb els assistents un mandala gegant. Estem en una tómbola en favor de les beques de menjador pels infants de Vallirana i bueno, el que intentem és complementar una mica les deficiències que hi ha. No? Vull dir que l'any passat vam recollir més de 1.000 euros en tema de beques, tant per Sant Jordi com ara. Això ho transferim a serveis socials, que fa el repartiment entre la població. No?